Tornem de la publicitat i parlem de Campelles i el Baell Emocionen, perquè és una proposta, un cicle cultural que ha tingut lloc durant aquests mesos d'estiu, i ara, Jordi, arriba al seu final. Aquest cap de setmana tenim l'última de les propostes, però si et sembla, comencem per fer un balanç de com han anat les darreres, perquè va començar tot plegat el 3 d'agost. Sí, com passa el temps, eh? Com passa de ràpid. Ai, ai, sí, és veritat, no? Els nervis abans de començar, i ja està. Bé, doncs no, vam començar el dia 3. Vam començar amb una proposta una mica més arriscada, sempre intentant portar, com el seu nom indica, espectacles d'alçada. Aleshores, això sí, vol dir professionals, al 100%, i en Toti Soler, que té una trajectòria doncs, extraordinària, conegut per tothom, sí que va fer un recital acompanyat amb la Montse Bellveí sobre Pessoa. I va ser una meravella, perquè ja només escoltar la Montse com recitava i escoltar com ell el anava acompanyant amb la guitarra, era una delícia, no? I realment doncs, la gent va estar molt contenta. El balanç, pel que veig per part de l'organització, és positiu, és favorable. I el públic, quina opinió en té? Bé, el públic sempre escala les opinions, oi? Us ho han fet arribar, us ho han dit d'alguna manera? Sí, sí, evidentment que sí. Sí, bé, perquè el divertit és que quan sortim ens estem una estona allà a la plaça i compartim impressions, no? Aleshores, és evident que hi ha uns espectacles, per això parlava del Toti, que potser tenen un pèl més de dificultat, però això no vol dir doncs, que també quedis una mica meravellat i el fet de pujar aquest tipus de figures, no? La segona sessió que vam fer va ser amb l'Alfons Vilallonga, Alfonso de Vilallonga, perquè ell és baró de Maldà. La gent no el coneixia tant, però tots els que van venir, que en van venir molts, doncs van quedar impressionats de l'espectacle aquest, perquè era un espectacle de cabaret divertidíssim, amb un humor molt, molt fi, on doncs, intercanviaven a través d'una trajectòria de com explicava ell com havia començat el Liceu francès, a estudiar el francès, i a partir d'aquí doncs, ens portava al món de l'Edith Piaf i després cap a Alemanya, del Marlene Dietrich, i amb una contrabaixista espectacular, amb un altre músic que tocava uns instruments especials. Va ser una meravella, una meravella. I la gent... I això és l'interessant, és que diguin, no? No coneixem aquest artista, però sabem que els espectacles que es presenten a Campelles tots tenen un gran nivell. I això ho certifica i fa que hi vagis també amb els ulls tancats a acceptar aquestes propostes. De fet, entrades pràcticament exaurides en cadascuna de les propostes que comentes. Sí. Èxit assegurat. Sí, bueno, l'èxit assegurat no ho està mai, perquè l'èxit, esclar, nosaltres ens ho treballem, no? Ja intentem doncs, sempre parlar-ne bastant temps abans, repartint doncs, la publicitat i venent entrades a tort i a dret. Després nosaltres hem estrenat ara, aquest cap de setmana passat, doncs, el Pla Parroig, que aquí doncs, sí que estem supercontents perquè era també un dels objectius d'aquest any, no? Fer una estrena... d'un espectacle tan divertit, tan interessant, crec jo, com el que s'ha fet, no perquè l'haguem fet nosaltres, sinó perquè el material, el gènere, és bo. T'acompanyava, de fet, la Laura Roig i en Ferran Utzet. Sí. Vau formar un bon trio en aquesta ocasió. Sí, i la Mònica Molins, també. I hem treballat molt. El Ferran Utzet ha escrit, o sigui, a través de la idea aquesta que va proposar també la Mònica Pagès, a sobre del text del Pla de les Hores, ell ha acabat construint una cosa interessantíssima, que és la Montserrat Roig, quan la van entrevistar, quan van entrevistar en Josep Pla. Què és el que va oferir en aquest espectacle? Humor, comentaves? Sí, humor, sobretot, jo crec que unes bones reflexions sobre com som, sobre el que passa, sobre la pagesia, sobre el feminisme, sobre el que és la cultura,
sobre el fumar o no fumar, sobre el manteniment, dels drets, sobre moltes coses, que per això ha triomfat tant en Pla, no? Perquè era un irònic i un savi i sabia tractar molt bé les coses i la gent les entenia perfectament bé. I la Montserrat Roig al seu darrere, perquè ella ho menciona i diu gràcies també en Pla, que jo he pres, he entès una mica com funciona la literatura, que és molt difícil això d'escriure, doncs clar, també ens va deixar grans peces, no? Grans contes i novel·les meravelloses. Aquí un servidor, a banda d'organitzador, també puges en cada ocasió damunt l'escenari. Sí. I participes activament. Sí, és clar. El meu ofici és el d'actor, és el que jo m'he dedicat. Aleshores, una mica aquest cicle que el vam muntar juntament doncs, amb en Joan Dordes de Campelles, que gràcies a ell es va crear això també, no sempre, però tant en tant també m'agrada doncs, presentar, estrenar a Campelles, perquè he descobert que si Campelles funciona, funciona a tot arreu. Sí? És un bon referent, Campelles, per començar? Sí, del tot. Sí, perquè hi ha un tipus de barreja de públic, saps? El públic potser més intel·lectual, el públic més senzill, no sé, hi ha una varietat molt interessant. I a mi m'agrada, saps, compartir el que proposem amb aquest tipus de gent, bueno, que és la gent, no? Però que els interessa anar-hi, i crec que també hem aconseguit, no?, de crear una afició anar a veure espectacles. Que es consolidi, en definitiva, perquè segurament aquest públic ja espera any rere any que torni el Campelles i el Vell Emocionen. Sí, jo crec que moltes persones diuen, què, l'any que ve, oi, uns mesos abans, què ens passareu aquest any? Sí, sí, tant que sí. Sí, sí. Això és molt il·lusionant. Engrescador. És gratificant, la feina ben feta i, a més, amb el suport de la població. Home, què més vols? Què més vols? Exacte. L'última de les propostes, Jordi, és aquest divendres a les 9 del vespre. Què hi tindrem? Què ens espera? Bé, els del Vell, doncs, la Comissió de Festes, també, per la seva banda, han triat, perquè per això en diem alçada, repeteixo, un gran grup que es diu Rambalaya, que fan blues, un tipus de blues, i veurem una formació de músics de primer nivell, i això es farà a la plaça, a l'aire lliure, a les 9 del vespre, amb una entrada que se'n diu, bueno, de taquilla inversa. De taquilla inversa, que saps que la gent pot doncs, col·laborar-hi de la manera que vulgui. Però si ens fa bo, si no ens plou, s'està de fàbula, prenent una aigua o una cerveseta, oi? I a l'aire lliure, i ballant i escoltant una banda de primer nivell. En conjunt, Jordi, quina valoració en feu de les propostes que hi ha hagut fins al moment d'aquesta edició del Campelles i el Vell Emocionen? En comparació amb anys anteriors, deies que es va consolidant, el públic ho va agafant cada vegada amb més força. Això es nota, doncs? Sí, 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 evidentment. Sí. Jo l'únic que potser hem notat, no sé si hi ha hagut com un canvi de tendència, perquè això sempre estàs pendent de moltes coses, no? Que la gent potser ha arribat un pèl més tard, referent al turisme, però vaja, nosaltres en definitiva no és l'objectiu, sinó l'objectiu és poder fer les coses també pel poble i per la gent que hi viu. I llavors la gràcia estaria en la continuïtat d'aquestes coses, que no només les centrem al mes d'agost, que és molt interessant perquè tenim molt públic, però estic convençut que ara que ens vindrà, no?, que ens baixarà una mica el sol i començarem a encendre el foc, doncs també preparar-nos coses per a la gent del Ripollès. Oi? És la intenció, a banda de propostes pels que venen de fora? Sí, ho hem de fer-ho, això ho hem de fer. Ho hem de fer, ho hem de fer, perquè som una població que som els que som, no sé si som 20.000 a la comarca, però escolta'm, saps, aquesta cosa, jo no en dic pas tan continuada, però sí que una proposta al mes, un parell de cosetes, els hem d'anar fent, perquè crec que la gent d'aquí també tenim ganes, i més, si ens anem alimentant i ho anem assaborint i ens agrada, doncs no, no hem d'esperar pas fins a l'estiu d'any que ve. No, clar que no. De fet, l'hivern aquí és fred, és llarg, i necessitem cultura. I escalfor. I escalfor. Sí. Jordi, de fet, l'associació teatral o cultural, en podríem dir, de Campelles, és la que promou tot això. Sí. És també l'objectiu que deies, que durant l'any hi pugui haver més propostes, continuïtat cultural? Clar, això amb les reunions és el que parlem, és el que ens interessa i és amb el que ara lluitarem, no?, d'anar fent un cert tipus d'activitats. No és fàcil, perquè econòmicament, clar, una cosa és quan tu portes professionals, això té un preu,
però estem engrescats i il·lusionats, i com que hi ha resposta per part del públic i de socis, que s'han apuntat molta gent, que també això és molt interessant, estem engrescats a tirar endavant, i tant. Qui ho diria, que en un poble tan petit hi hagués tanta afició per la cultura i sobretot pel teatre, també? Sí, però és que això ja deu venir del tema gastronòmic. Que com que ja com començava... ho relaciones, això? Sí, home, perquè sempre fèiem festa els dilluns, actors i gastronomia, i els restaurants els dilluns fèiem festa. No, i bromes a part, som plaers. La vida, no els que ens dediquem a l'art, o tu com a periodista, ens dediquem una mica a intentar que la gent passi la vida una mica millor, no? I els que es dediquen a la restauració també ho fan, això. Evidentment. Com el pagès, que fa les patates perquè tu te'ls puguis menjar, les trumfes. Les trumfes. Puguis menjar a gust. Teniu alguna proposta ja sobre la taula per aquesta temporada d'hivern que s'aproxima? Ara, a Campelles tenim unes quantes propostes, però que ara les debatrem quan van acabar aquesta mostra. El que sí que us puc avançar és que el que estem preparant a Ribes de Freser, amb tota la gent del teatre aficionat, com que és l'any Àngel Guimerà, doncs muntarem un espectacle, si tot va bé, que es diu La Farsa, a la qual esteu tots convidats per allà als vols de Nadal, on riureu molt, perquè és un vodevil i ens ho passarem pipa. Així creieu una mica de teixit cultural, sí, arreu, eh? Clar, no només ens centrem a Campelles, sinó que voltem. Sí, en aquest cas, sí. Baixem fins a Ribes. Sí, no és pas tan lluny. No tant, és fer quatre corbes. Sí. Jordi, doncs moltíssimes gràcies per tot aquest repàs que acabem de fer i molta sort per l'última de les propostes, que és aquest divendres. Sí, ja veureu que us ho passeu molt bé. A més, coincideix amb la Festa Major del Vell. Vull dir que també podeu mirar el programa, hi ha diverses activitats. I és un llogaret preciós, amb unes vistes meravelloses, i aprofiteu per pujar, i tant que sí. I donar moltes gràcies també a totes les empreses privades que ens han col·laborat. Que nosaltres ens centrem en gent que viu o que treballa a Campelles, i cada any són més, doncs, saps? Els tallers, que si em permeteu, jo no sé si qui us pot captar això. Farem un zoom, imatge, si és possible. Per si un zoom, perquè això és molt important, saps? Perquè jo penso que està molt bé. Els patrocinadors, parlem, la gent que col·labora. Sí, restaurants, però empreses de tot tipus que treballen allà o que viuen allà, doncs que ens vulguin recolzar amb el tema de la cultura. Chapeau. I tant. Val a dir, no ens ho deixem, que tenim l'exposició fotogràfica de Marc Cotrina, que n'havíem parlat anteriorment també en una altra entrevista, però recordem-ho, que també hi és. Això encara dura tot el mes d'agost, o si tots podeu venir a disfrutar-ho, a Campelles. És una exposició magnífica, aquest dia ens va fer un passeig, no sé si vau venir vosaltres a gravar alguna cosa, però segurament ens va fer un passeig preciós. En sap molt, és un entusiasta dels ocells, i ho vam disfrutar-ho moltíssim. I l'exposició està oberta tots els dies, de les 10 a la 1, del migdia i a la tarda també. Podeu aprofitar per anar a dinar a Cal Ras o al Terralta del Baell, i és molt bonica. Sí, Marc Cotrina, l'exposició. Convidem a tothom a anar-hi, doncs. I tant que sí. Jordi, gràcies altra vegada. Sort en aquesta última proposta, i us seguim la pista, a veure la temporada d'hivern, què és el que ens espera. A veure, no? Ens ho mirem alguna. Exacte. Gràcies per ser avui aquí. No, home, gràcies a vosaltres. Deixem el magazín per avui i tornem demà amb més entrevistes. Bona nit. Oh, pues molt bé.